Primer de tot, moltíssimes gràcies per venir avui. És un plaer tenir vosaltres aquí. Bueno, comencem a primer dir qui som cadascú de nosaltres. Marjan, Albert, Àngels i Sat, que som equip de 21, tots junts. Doncs, què és 21? Nosaltres som una nova consultoria d'IAs que intentem evolucionar el sistema artificial actual cap a un sistema més innovador que ens porta a més eficiència i més abundància. Tenim tres creences. La primera creença és que és possible crear un món amb abundància i eficiència per tota la humanitat en uns pocs anys. 2. És possible crear un món on posem les necessitats reals de les persones al centre d'atenció. I la tercera és possible crear un món amb molt menys deutes per generacions futures. Nosaltres pensem que és possible perquè el nivell que tenim ara mateix d'evolució humana, d'evolució tecnològica i d'intel·ligència humana fa possible que nosaltres estem amb una capacitat d'aconseguir aquests objectius en uns pocs anys. La bona notícia és que estem amb capacitat i creiem que és possible. La mala notícia és que el sistema actual que tenim, un sistema d'embut, claríssim, i ens porta cap a una despesa de recursos naturals que ens està deixant sense recursos a molt curt termini. Ja no estem parlant de 200 anys, estem parlant de molt menys. Volem preguntar una cosa. Sabeu què és el sistema artificial? Enteneu el que és un sistema artificial? No, jo no, jo desconozco. Per resumir, seria com l'ésser humà moldeix el medi a la seva voluntat per aconseguir el que vol. Per exemple, nosaltres aquí tenim una botella d'aigua, nosaltres imaginem que l'aigua la tenim a 200 metres, no? Per portar l'aigua aquí podríem haver fet una petita planta embotelladora, requessin per la botella, la portaríem, després la tenim en un container, el container intenta reciclar una part, i amb allò reciclat tornem a fer una altra botella i ens la tornem a portar. Això seria un sistema artificial possible. L'altre seria fer una conducció directa des d'aquí fins aquí i aleshores tindríem una aixeta i tindríem l'aigua. És un altre sistema artificial. Evidentment, el preu d'aquesta botella fet amb un sistema artificial o amb un altre és diferent i el cost que té per al medi és diferent. La manera en què veiem aquests sistemes artificials i els entenguem ens pot fer evolucionar-los. Necessitem que aquest sistema artificial evoluciona amb tecnologia que tenim ara mateix. En aquest punt que estem tenim a més de pensament masculí, no? I ens falta una mica de pensar, crear i ser més eficient. Per això hem posat aquest nom perquè creiem que és més adequat per a aquest cicle que estem. Anem a fer una altra pregunta. Per exemple, si us fiqueu algun mineral, per exemple l'or, per quants anys creieu que tenim or? Quants anys creieu que hi ha? Una xifra, no sé. Una quantitat. 20? Quants? 20? 500? 15 anys. Per exemple, d'acer, quants anys diríeu que té? 40? 40. Nosaltres hem ficat 70 i som molt optimistes. O sigui, cada vegada, si consultes dades, és una curva exponencial el consum. I, per exemple, una cosa que ens toca més a prop a tots, l'aigua. A nivell mundial, quan creieu que entrarem amb escassetat hídrica? Nosaltres hem estudiat això, si pots passar, aleshores, I decidir si d'alta puresa. Això què significa? Nosaltres pensem que hi hem d'evolucionar. Si no evolucionem, anem cap a moltíssims problemes. Escassetat de moltíssims recursos naturals que ens provocarà, molts problemes. Podem pensar molts problemes. Volíem fer, vam estar mirant amb Àngels, també llançat, de fer una cosa bastant complexa, un joc bastant que era més complex. Al final hem simplificat amb una cosa molt senzilla i anem a veure com surt. Vale, la música, pues sobre la que ganaría, algo con Natalia, pero... Representarem una situació actual, com que estem representant que cada cadira és una vivenda, on ara una de les cases, una de les vivendes, s'ha convertit en un pis turístic. Un pis turístic. I ja us podeu imaginar el que anirà passant
conforme anem avançant en el variant. Aquesta és la situació actual que tenim avui en dia a la vivenda. Ara teníem un pis turístic i aquesta casa de la marge, que s'ha quedat sense cadira, li ha embarrat el banc. O sigui, ara tenim una vivenda menys. La cadira que acaba de desaparèixer és una vivenda que ha sigut ocupada. O sigui, algú que externament no té una vivenda ha ocupat una vivenda i ha deixat a l'Albert sense una propietat, sense la seva propietat. Amb aquesta dinàmica podeu entendre una mica com està funcionant el sector immobiliari, un sector que afecta a tothom i que amb pisos turístics, amb embarracions, amb ocupes, la gent, com a Marciano o l'Albert, que s'estaven sacrificant durant la llarga de la seva vida per tindre la seva casa, avui s'han quedat sense. Bueno, ara explica'm una mica per què passa això, no? Com funciona el sistema artificial, què t'han explicat? Nosaltres creiem que el sistema està funcionant com un embut. Què vol dir això? Vol dir que hi ha unes creences que inicialment eren correctes i per tant això fluïa d'una manera correcta, a unes necessitats correctes, però arriba un moment en què les creences aquestes ja no serveixen per a la situació actual. En l'època dels padrins, dels nostres padrins o dels pares dels nostres padrins, la gent tenia que viure apilada en casa si no tenien casa, no tenien vivenda, no? I per tant era un moment important per construir vivendes. Per tant, se construïen vivendes, la gent tenia una vivenda. I el preu de la vivenda era un preu raonable amb l'esforç que tenia que fer la gent, o més o menys raonable. Aleshores, l'esforç que feia una unitat encara era menys, si era però si una persona sola, anem a parlar de persones soles, doncs era 2 anys, 3 anys podia ser, no? Que l'esforç d'estalvi és comprar la casa. Van anar passar els anys i van passar de 2, van passar a 5, van passar a 7, van passar a 10, i el que nosaltres estem dient, si nosaltres som supereficients, estem produint a tope, perquè cada vegada ens costa més tenir una vivenda, no? I hem arribat a un punt, ara mateix, que no sé quin és l'esforç, però aproximadament és 15-16 anys de l'esforç d'una persona que se la vulgui comprar sola. Per tant, la Constitució espanyola diu que tenim dret a una vivenda digna, no? Aleshores, què està passant aquí? Per què està passant això? No? Com ho farem, això? Doncs, bueno, 10 persones, no? Feien 10 pisos. Comptant l'enginyer, l'arquitecte, no? Vol dir que el senyor Paleta que estava allí, més o menys, no? En un any se podia fer la seva pròpia casa. Evidentment, després té que pagar el material, té que pagar, no? Era així. En un any teníem fet ahir la casa. Ara resulta que diem, home, senyor Paleta, és que vostè ara té que pagar el material. Diem, treballo un any més per pagar el material per a casa. I ara diu, ostres, senyor Paleta, ara vostè, a més de pagar el material, contribueix una mica a la societat, tot i que és la seva vivenda, és un dret que té la Constitució, contribueixi i pagui el solar, diem, un any més, va. I un any gratis, va. D'aquestos 4 anys, fins als 15 o 16 anys, on han anat? Han desaparegut? Això ha desaparegut? On estan totes les cases aquestes de més que ha fet aquest tio? Doncs no han desaparegut, hi són. Hi són. Aleshores, totes aquestes cases d'aquí, s'ha fet aquí un embut, i les cases hi són. Però, bueno, unes d'estels bancs buides, l'altra té l'ocupa que no ha pagat res, l'altre que en té 50 perquè està especulant i no les té totes buides, o les té en lloguer, i aquí hi ha una quantitat de cases i de cases i de cases i de cases i de cases, i aquest que està aquí, que només estan pensant en fer cases per pagar la seva casa. I això que ens està passant aquí a Espanya, si anem a altres països com els Estats Units o com Canadà, és pitjor encara, o sigui, no és que estiguem retrasats, no és que no siguem, som més eficients i ara ja no podem ni comprar una casa. Aleshores, aquest sistema d'aquí, amb el temps, va fer un embut. I l'embut és les creences equivocades que hi ha aquí a la base. Nosaltres què diem? Que el primer que hem de veure és on està l'embut i a partir de veure on està l'embut simplificar els sistemes i anar a obtenir les coses que necessitem.
Què diem nosaltres? De fer un win-win, mirar aquests sistemes, simplificar-los, buscar idees i estem en el moment de ser creatius. O sigui, estem en un punt en què si no comencem a pensar una mica que ens generarà molts problemes i a més ens permeten poder tenir les coses d'una manera més fàcil. Sí. El que volia dir també és que el fet de només pensar sempre en obra nova, el que estem fent també és esgotant els recursos. Claro. Tenim un patrimoni d'habitatges que dèieu, o desocupats, o de bancs, i si tu vas al món rural, també hi ha una quantitat d'habitatges. Hi ha moltes cases buides que el que necessiten és rehabilitar, no construir, perquè construir el que fem és esgotar recursos. Aleshores, què és això, Maria? Explica una mica. Llavors, nosaltres ja hem vist que ja és moment de trencar coll d'ampolla i començar a evolucionar cap a un altre camí que ens portarà a més eficiència, el que ha dit també això. No hem de pensar en nosaltres mateixos, sinó per les generacions futures després de nosaltres, que també tenen drets de poder viure dignament. Que a sobre estem deixant en la creença de que no es pot fer res, de que no és possible tenir una humanitat on tinguem casa, de que no és possible res. Aleshores, són dos missatges que són destructius totals per a la societat, o sigui, hem de canviar el missatge. Llavors, amb Evolutionary Growth Thinking intentem anar cap a aquest camí nou per reconstruir amb eficiència. El mètode són els productes. Si fiques aquí, això seria el propi mètode, no? Vale. Això és una cosa que creiem que fa falta fer en qualsevol cosa que fem, no? Que és, hem dit, vista de Google i Better Together. Què vol dir? Vista de Google, el primer que s'hauria de fer, per exemple, aquí, què seria? Agafar un comitè d'experts o agafar molta gent, un equip o poca gent, però que degués, primer de tot, identificar els problemes. A partir d'aquí, quan diem Better Together també és amb diferents perfils de diferents disciplines, arquitectes poden ser, però poden ser pintors, poden ser un ocupa, perquè no? O sigui, que puguin veure aquest problema. Nosaltres, al final, el que volem intentar, si volem transformar una estructura, hem d'explicar com funciona l'estructura, és a dir, ho hem d'explicar des d'una base científica. Com ha dit Albert, ho mirem des de fora, des de molt lluny, amb vistes diferents, perfils diferents, i intentem identificar aquests punts dèbils i convertir-ho a fortaleses. Correcte. Aquí tenim parc d'idees, si no us toca. Parc d'idees, com podem imaginar un parc d'idees, què volem dir? Primer de tot, fem de vista de Google, no? Mirem tot el projecte des de llum, des de molt llum i des de fora, i identifiquem aquests punts que hi ha de fortalecer. I segons d'aquests punts que identifiquem, proposem una sèrie d'idees viables que seran eficients, viables, creatives i... Hem de ser molt creatius, perquè les idees que proposem en una empresa o qui sigui han de funcionar. O sigui, hem de ser molt creatius amb els productes i serveis, però que siguin coses que es necessiten. Correcte. Nosaltres aquí, quan diem spin-off i startup, spin-off ens referim, per exemple, quan estem parlant d'això de la vivenda, seria, en primer lloc, faríem un pack d'idees, que diríem solucions innovadores, fora de la capsa, mirar el projecte en gran, faríem petits projectes de les millors idees que sorteixin dels equips i faríem projectes concrets, o sigui, executar projectes concrets però amb poc pressupost. Per què? Perquè aquest embut té molta força. Aleshores, aquest embut se l'ha de tractar amb molt respecte. Aleshores, fer petits projectes i aquests petits projectes han de demostrar que funcionen. I aleshores, això s'ha de compartir. Nosaltres pensem en compartir totes aquestes idees i en compartir tots aquests projectes i fer que més gent pugui entrar en aquests projectes. Hi ha alguna cosa més? Projectes socials i emprenedors. O sigui, projectes socials, per exemple, 21 en si mateix és un projecte social. És a dir, volem també ser un projecte empresarial. És a dir, l'arrel de la idea 21, que és un projecte que creiem que és molt innovador, és a dir, se'ns ha ocorrit a nosaltres, és base en que creiem que és totalment necessari idees. O sigui, estem en un punt en què les idees estan molt justetes. O sigui, necessitem idees, necessitem gent amb idees i
i necessitem emprenedors. Exacte. Emprenedors a vegades ens poden ajudar en molts punts, no? Però ens poden ajudar en aquests projectes, per exemple, i demostrar que es pot fer aquestes coses, que tothom hi pot guanyar, que el que fique una mica més pot guanyar més i que això és possible que pugui funcionar. Muy bien. Y eso, tot de presentació. I al final també hem pensat fer un altre dinàmic petit, no? Fer un com pacte d'idees entre tothom, fer uns grups petits i cada grup presenta el seu pacte d'idea per solucionar aquests problemes de viviendes. Sí. Podeu? Sí, no? Sí, ja. Necessitem un, com se llama? Portaveu de cada grup que viene aquí, que escribe sus ideas. Ahora eso Ahora sí. Ja està? Sí, aleshores, Vivenda desaprofitada. si tots els apartaments aquests de Salou, que només se fan anar 2 mesos, o 1 mes o 2, com deia el company, desplacem a la gent, desplacem allà un Lidl, un supermercat o tot això perquè puguin viure la gent, resultarà que ja ens haurà de vivenda. No necessitarem totes aquestes construccions. Exacte. Aleshores hem de saber pensar al cap de la gent també que tindre 3 propietats o 4, el que el porten és a tenir molts gastos, una mica més de mal de cap per controlar-ho tot i la vida continua sent la mateixa, que no els hi fa falta tant. Nosaltres, Déu-n'hi-do. Solo así, como rehabilitación. Sí, primera, rehabilitació de tot el que està en desús. Sí, senyor, aquí he vist jo. I després també el tema de l'estructura, o sigui, fer instal·lacions compartides, perquè són molt individualistes a l'hora de com vivim, no? Llavors, espais compartits dintre de la vivenda, o sigui, espais comuns. Espais comuns. Ja hi ha països que ho fan. I després també hem dit com ens relacionem a dins, no? Per exemple, que hi hagués habitatges on puguem compartir gent gran i gent jove, o fins i tot gent gran junta, que a vegades ho fan, i és una manera de sentir menys soledat, molta gent se queda sola quan és més gran, i després també ajudar-se, perquè potser una persona sola no ho pot fer, però si hi ha 4 persones i una és més capaç de moure's, doncs farà unes tasques una altra, i s'ho poden distribuir. I és a nivell social, perquè clar, estem afavorint els drets de les persones, de la gent gran, de la gent jove, però alhora és més pràctic, perquè cadascú pot aportar coses diferents. I a més, que sigui col·laboratiu. Al final, també és un tema d'estalvi, no? Si entre tots t'ajuntes i fas una cooperativa i els gastos i És un win-win per tothom, al final, és un win-win per tothom. Exacte. ¿Alguna cosa más? No, lo de los impuestos, pero yo creo que está Sí, Lo de los impostos també és important, jo crec. El tema d'impostos, quan se paguen els impostos, no? Si és el mateix l'ICIO, per exemple, que es paga per una casa que va per a vivenda, o s'ha de pagar l'ICIO per endavant, o va per especular, o va per llogar, perquè ara mateix se paga igual tot, no? Pues això també va per pressupost. Aleshores, això s'ha de mirar al compliment del tot, no? Vale. Bueno, volíem fer una mica de dinàmica, sí. Plantejar un problema. El tema de vivienda era un exemple que ara hem intentat fer aquest dinàmic. Llavors, hi ha moltíssims exemples que podem posar temps i pensar i fer brainstorming i intentar fer un projecte, o sigui, que realment podem fer alguna cosa, no solament parlar, però sinó també fer. Bueno, és una mica el que volíem explicar avui.
No, porque está para los demás. Sí, ya está. Ja està. Bueno, pero... Vinga, va, us deixem descansar. Antes, quería primero felicitarlos por el trabajo, por la creación y la iniciativa, porque al final yo veo que es el futuro. Porque ahora hablamos todos de sostenibilidad en todos los sectores, agricultura, industria, todo, pero al fin y al cabo no llegamos a hacer el paso, porque hay un sentido correcto y individualismo y muchas cosas y empresas o consultorías como vosotros, que puede ser ahora que os parece un granito pequeñito, pero yo creo que dentro de poco va a ser algo grande, algo enorme y con futuro, y os felicito muchísimo.